Sí, en el meu cas, doncs això, diversos contractes o concerts que han sorgit arrel del Vinyes. També pel fet d'haver estat un concurs doncs, tan gran, amb tanta visibilitat, amb doncs, sí, moltes oportunitats noves i potser a nivell artístic doncs que va ser un clar un moment, no?, que em va fer com haver de preparar-me amb una manera molt diferent que amb uns concerts, i crec que al final doncs, tot aporta en la nostra carrera i que jo doncs, ho puc ara també aplicar en preparació d'altres concerts o d'altres projectes. Sí, en mi caso, voy a repetirme, me dio bastante visibilidad y me ofreció oportunidad de conocer a más gente. Y sí, es verdad que a raíz de ahí también he podido crear nuevos contactos y intentar abrirme a eso y hacer nuevos contactos y nuevos conciertos para nuevas oportunidades, sí. Sí, la veritat és que les següents setmanes, doncs, molta gent, no?, que t'escriu i que et diuen que van estar seguint el concurs, que això fa que estiguis una mica en un núvol. Llavors ja va ser quan doncs, vaig haver de tornar a l'agenda de concerts i doncs que va ser com una mica, vale, tanquem aquest capítol i ara continuem perquè continua això, l'agenda i tot, doncs evidentment amb el record d'haver viscut tot això. Sí, en mi caso, como correpetidora, la verdad que muy cansada terminar el concurso, terminé muy cansada y necesité un par de días como para estar tranquila, pero enseguida seguimos el ritmo y seguimos en la rutina normal que yo tengo de trabajo. Empiezo yo, pues haremos este ciclo está dedicado a Viena 1900, el Festival de Lied, digamos. En esta temporada, lleva ya 3 temporadas con el mismo tema, y vamos a hacer obras de compositores de Mozart, Mahler, Schreker, Zemlinsky y Wolf. Y bueno, nos costó un poco, tuvimos que hacer un poco de búsqueda de repertorio que viniera bien para voz de Eli, para que tuviera sentido todo el concierto. Y yo, por ejemplo, en mi caso he descubierto Schreker, que no lo conocía, y me ha encantado tanto el proceso de buscar repertorio como ahora poder buscar y ver cómo se hace la interpretación de eso, sí. Sí, jo crec que va ser una mica un repte trobar un repertori que pogués encaixar amb la meva veu, perquè el Viena 1900 precisament és una època on hi ha molts compositors que això postromàntic, que volen grans veus, densitat, i no és precisament el que encaixa més fàcilment amb la meva veu. I per això vam al final doncs, adaptar una mica, vam afegir Mozart, però bé, ha estat una descoberta i sobretot poder com muntar aquest repertori entre les dues i trobar doncs, una manera de tocar-lo que doncs, comportar-lo una mica al nostre terreny. Encontrar el camino nuestro, sí, para hacerlo. Yo empiezo. Bueno, en mi caso llevo muchísimos años ya dedicada casi sobre todo al Lied, hago también cámara, pero sobre todo al Lied. A mí me encanta de este repertorio que se busca que tienes que buscar tu propia interpretación. Es un género tan minimalista, muy delicado, con muchos detalles, de buscar los detalles, de buscar los colores, de buscar mucho la poesía, de investigar o de partir de la poesía y del texto. Y en este caso a mí me parece un género único en el que se muestran muchísimos aspectos, tanto del cantante como del pianista, además de que nos ofrece mucha libertad para poder interpretar. Sí, coincideixo molt, que és aquesta manera de trobar subtileses, coses com molt delicades amb música, doncs això, que dura molt poc, a part, vull dir que tens molts pocs minuts per desenvolupar, i això doncs, trobo que és un treball superinteressant de fer, a més amb el conjunt, doncs, en aquest cas doncs, amb el pianista, no? que és ben bé que és un equip. Sí. Home, jo crec que va ser molt clau poder confiar que
que el pianista està allà amb tu, per tu, i a més amb qui t'entens, no? Amb qui hi ha una proposta i una resposta, i crec que això doncs, va ser una sort tenir-la a ella perquè ja ens coneixíem i perquè no vam haver de forçar cap simplicitat, va ser molt natural el fet de muntar el repertori i de tocar juntes. Sí, ya nos conocíamos, ya habíamos hecho un concierto, ¿no? Hemos hecho. Y bueno, es cierto que hay un muy buen feeling entre las dos, nos entendemos muy bien y tocar con Eleonor es un privilegio y además es que es muy fácil tocar con ella porque no hay que hablar mucho, simplemente tocando ella está abierta a cualquier propuesta, a cualquier cosa que yo haga, simplemente haciendo música. Hay mucho repertorio, ¿no? Sí. Hay que pensarlo. Vinga. Jo crec que vaig descobrir amb ella Espera, Debussy era? Sí, Debussy. Sí. Vaig descobrir amb ella Debussy i crec que és un repertori que m'agradaria molt doncs, continuar això, trobant i muntant, perquè bé, és molt especial un repertori francès, així més, Debussy o Duparc, que crec que ens entenem molt bé amb aquest llenguatge, també per la meva veu doncs m'hi trobo molt còmoda i doncs, potser repertori francès sí que m'agradaria poder tocar properament amb la Vicky. Esto es difícil, Esto es difícil. Así una obra como para ti ahora mismo, que diga yo, esto lo tiene que cantar Eleonor. Es que se me ocurren muchísimas, creo, no lo sé. Hombre, con Eleonor me encantaría hacer... pues mira, vamos a hacer Italien chez Lidebourg, vamos a hacer una selección de piezas de Italien chez Lidebourg y me parece que hacer un completo con la pareja, hacer un recital completo de Italien chez Lidebourg con ella, creo, y con alguien más, me parece que sería bastante divertido y un reto, la verdad, sí. Potser recordo que vam entrar les dues molt nervioses i bé, a part que la sala impressiona, doncs que és... I potser un consell, no sé, respirar una mica abans, el fet de dir no hagués molestat uns segons de localitzar-nos, de saber on són, de respirar profundament i poder començar, sí, amb nervis, que sempre hi són, però almenys saber que ja estem al lloc i que quan comença a tocar una, doncs que l'altra ja hi serà i que respondrem. Sí. Yo siempre digo lo mismo, que se intente quitar la parte de expectativa que uno cree que debe de... Uno siempre se pone una serie de imposiciones que debe de hacer y yo creo que intentar cuanto más quitárselas y ser fiel a uno mismo y intentar hacer lo que uno quiere y disfrutar con ello. El resto ya, ya no depende de uno. Jo aquesta temporada... Esto Eli contestarà esta. Jo esta me quito. La temporada pràcticament la dono ja per acabada perquè he d'anar a casa, que arriba la meva filla. Sí que a l'estiu, a finals d'estiu, em reincorporo i un dels concerts que em fa molta il·lusió, que el farem també amb la Victòria, és a la Schubertiada, que tocarem els valsos amorosos de Brahms. I d'altres projectes dins del festival de Jordi Savall i llavors ja començar temporada següent amb molts projectes nous que em fa molta il·lusió, com l'Eco Rising Star, que és un premi que vaig guanyar i seran 15 recitals per diverses sales europees i bé, diverses coses al voltant d'això i tant de bo coincidir més sovint amb la Victòria. Sí. Pues bueno, yo tengo ahora otro recital en Nuremberg con otra soprano y bueno, yo terminaré porque trabajo en el Mozarteum, terminaré mi trabajo, tengo unas cuantas masterclasses que hacer también en Salzburg en el verano, tenemos valses amorosos en la Schubertiada, que estoy muy contenta de este proyecto y con mucha ilusión.
Y bueno, ya pues habrá Schönemüller y habrá unas cuantas conciertos para la nueva temporada. Pues mira, que cuando elijan el repertorio, ya que hay el lead permite tanta variedad y hay tanto repertorio, que investiguen, que busquen bien qué quieren hacer, porque hay líder para poder mostrar todo lo que uno quiera y todo lo que uno puede de verdad hacer. O sea, a lo mejor en la ópera puede ser que estés más hacia un rol o otra cosa. En el caso del lead, da este tipo de libertad, poder decidir, poder tener tanto repertorio para poder mostrarte realmente lo que tú eres y ser auténtico. Que no s'oblidin també de poder gaudir una mica, que és sempre una part difícil als concursos, no? Sí. Que a més tindran la sort de tenir una pianista com la Victòria o com el Marc i que són pianistes, doncs això, que et donaran una llibertat per tu poder fer una versió, doncs, la que t'agradi, d'un repertori. Sí que és veritat que crec que anar amb un repertori amb què et sents molt segur doncs ja et dona un punt d'estabilitat dins del concurs. Però això, com deia la Victòria, que hi ha molt de repertori que puguin triar allò que els farà ensenyar una millor versió.